especial del Loft que estem fent des del festival Serializados Fest. Acabem de veure els 4 projectes finalistes del Showcase Short Form. Avui em costa, Berta. Tawa Takeover, Paneroles, Trabajos Invisibles i Amoza que Bortou Eo Contou. Pels que ens esteu escoltant per la ràdio o el videopodcast, nosaltres procurarem no fer gaires spoilers perquè si teniu l'oportunitat de mirar les ficcions us podeu sorprendre tant com ho hem fet nosaltres. Però ara que... Ah. Ai! El guió, Coses del directe, Ara que ja les hem vist tots els projectes, és moment de saludar a qui les ha fet possibles, els seus creadors i creadores que passin, no? Anem per ordre de com els hem vist? Sisplau. Vinga, Tawa Takeover, un aplaudiment. El segon és Amoza que Bortou Eo Contou. Si vol passar. Paneroles! I finalment, Trabajos Invisibles. Bueno, nois, què tal? Com esteu després de visualitzar-ho per primera vegada? Jo la veritat és que estic impactada. Com esteu vosaltres? Quines sensacions teniu? Jo ara mateix tinc un self-awareness molt fort. A veure, tothom estava rient molt, he de dir el teu favor, eh? Sí, sí. Era la primera vegada que ho visualitzaves en públic? És a dir, que heu pogut veure tots i totes les reaccions del públic? O ja l'havíeu projectat davant de gent? Bé, en el meu cas el contingut es va publicar a xarxes i jo la veritat no, des que ho vaig entregar no vaig mirar res. Ah, ets d'aquella persona que un cop es publica ja et desfàs del resultat? Exacte. Vosaltres sou iguals? Més o menys, sí. El mateix. Jo és la segunda vez que lo veo con público. Pero la primera vez que fue en el preestreno se proyectaron los 4 capítulos, entonces era como otra cosa. Vale. Nosaltres hem estrenat el tercer capítol avui en exclusiva, o sigui, ha sigut superestrenazo. Super, super recent. Sí, sí. Aviam, The Tawa Takeover. Jo realment m'he quedat molt impactada. És un reality, però... Ai, mira, si ens està veient la Tawa en directe ara mateix. Que està... Hola! Hola, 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 què tal? Està fent videotrucada de sobte. Vale, jo vull saber, Tawa, fins a quin punt és un reality... Perquè jo veia alguna actuació, jo veia que allà algunes persones estaven fent un paper, oi? Hi havia miqueta de guió, potser. Sí. Sí a todo, es que no escucho una mierda. No ho he entès. Jo tampoc. Què ha dit? Perdó, algú ens ho pot... Què has dit? Sí a todo, no escucho una mierda. Sí a todo, no escucho una mierda. Ah, doncs llavors no, respons... No hi ha actuació. Ens ho pots respondre tu? No hi ha actuació. Ah, no hi ha actuació? Sí, no hi ha cap guió ni res. És una festa de veritat que la gent està com sent obligada a ser gravada per aquest projecte. O sigui, era com una mica pistola en la cabeza de... Estàs de fiesta, però estàs trabajando para grabar esto. I el senyor del pastís, de sobte, el pallasso allà? El senyor del pastís està por ahí, però avui no s'ha volgut disfressar. Però era... el coneixíem. Ah... Bueno, realment, clar, éreu amics entre tots. Però vull dir, es va presentar així? Sí. Ah, doncs molt bé, Berta. Les nostres festes no són pas tan divertides, crec. No, les meves no ho són, jo, no ho són gens. Deies abans al principi que la Tawa normalment en els seus aniversaris la lia bastant, fa coses boges. Quines altres coses ha fet en altres aniversaris? A veure, aquesta és la més loca. En plan, jo la conec des de fa 2 cumples. Ah, ok. O sigui, aquest cumple va ser com la liada més heavy, i aquest últim ha sigut més chill. Wow. Però les idees era com fiesta de polioperades o d'aquest rotllo, saps? Wow. Això a mi em funciona bastant. A veure, jo vull demanar algunes coses als altres també, no? Vinga, potser. El que tu vulguis. Vosaltres consumiu sèries normalment o sou més de pel·lícula? A veure com va, quines us agraden? Jo sèries em vaig quedar amb Gat i Gos, és l'últim que he vist de sèries, crec. I pel·lícules sí que veiem, sí. Bueno, a veure, digue'm la teva preferida.
La meva pel·li preferida, clar, hauria de dir Harry Potter, però no ho és perquè no l'he vista, hauria de ser, diré Holy Motors, per fer-me el guai una mica. Què has dit de Harry Potter? No he vist Harry Potter, bueno, he vist, la primera la vaig veure quan era petit, però les altres no les he seguit veient. I la tercera crec que l'he vist, la del prisionero, aquest, o la quarta, no sé quina és. I una que són dues parts, he vist la primera part, que has d'acabar doncs, i acabar la part. Has consumit bastant Harry Potter, sí, no, no l'he vist, però estàs veient una miqueta de tot. Guai, ja està. Jo estava empatitzant perquè sí que no n'he vist ni una i com que tu ets Potterhead, no? Ah. No. Ho sento. Oi? I la resta, a mi m'ha sorprès moltíssim el contingut en vertical. El contingut en vertical de vosaltres tres, vosaltres realment consumiu contingut en vertical? Perquè jo, per exemple, les sèries sí que les consumeixo doncs, això en horitzontal per Netflix o plataformes com Prime, per exemple. Vosaltres sou molt fans del contingut doncs, això vertical? No. En realitat no. I llavors com se't va ocórrer la idea de la teva sèrie en vertical? Nos ayudaba un montón a hacer este formato de... ¿Se escucha? Se sent bé, ho sentiu bé? Malament. Van fent així, aviam. Malament. Ai. Perfecte. Nos ayudaba mucho a jugar con este formato de falso documental y entonces poder hacer como un acercamiento más íntimo a todos estos debates que se esconden en los discursos mediáticos sobre el aborto, ¿no? Y introducirnos dentro de esta familia. Jo realment m'he quedat molt, molt sorpresa, no vull fer spoilers per si ens estan sentint per la ràdio, però bàsicament a moza que aborto e o conto, jo pensava, per què s'està allargant tant la primera part? Perdón? Porque se está alargando, o sea, yo cuando lo visualizaba pensaba, ¿por qué se está alargando tanto la primera parte si realmente lo interesante es el momento en el que cuenta que ha abortado delante de la familia? Y realmente no sé si es lo que buscabas como hacer esta crítica social, pero el final, como mínimo de este primer capítulo, la verdad es que sorprende muchísimo y te deja con los pelos de punta. No sé tu què penses. Jo, de fet, nosaltres quan ha acabat ens hem mirat en plan, uau, de fet, em vindria una mica de gust la segona part, o no podrem veure això? No t'acabo d'entendre. ¿Dónde lo podremos ver? ¿O dónde lo podemos ver? Todavía no, o sea, estamos iniciando todavía el circuito de distribución, estamos como pues llamando a la puerta de los festivales, llamando a diferentes pues ayuntamientos, institutos, etcétera. Así que de momento no está disponible, pero esperemos que lo esté próximamente. Molt bé. En quant a paneroles, aviam, com dius, has sigut un contingut que has anat fent per Eva? Després aquí m'imagino, bueno, doncs ho hem visualitzat una miqueta. Per què paneroles? És un dubte que a mi m'ha sorgit. Per què la paraula paneroles, que de primera s'associa amb una cosa... Fastigosa, digue-ho. Sí. En part crec que és l'animal autòcton de Barcelona i també considero que al final com tots els personatges són un poc com crostes i m'agradava com reflectir com tots els personatges, tot i que siguin diferents i siguin diferents aristes i per tant... i en realitat pertanyen a diferents classes socials, són tots un poc paneroles. Molt bé. Fantàstic. I a Trabajos Invisibles, com sorgeix la idea? Justament ens ven junta gent que no havia vist les... Bueno, sí, l'he vist les pel·lícules, però no les he vist totes. Però gent que no les havien vist totes, no sé si se'm sent gaire, va i viene, no, crec? Sí, bueno, no passa res, pues, tampoc és tan important el que estic dient. Que això, que les no havien vist molt les pel·lícules, i a mi jo sabia una mica doncs, que havia lechuzas, que havia... No, no sé com es diu català, lechuzas. Posem mussol i ja està. Quin problema, eh? Soc català. No ho sé, doncs això. I llavors vam pensar entre tots, fer una birra en un restaurant, en un bar, vam dir, hòstia, quin jaleo, no? Tot el tema aquest del col·le aquest, perquè jo en el meu col·le, els de gestió acadèmica, era un problema molt gros, i fins i tot la Universitat Autònoma entra allà a parlar amb la gent, saps? I llavors de cop vam pensar, hòstia, el tema de los cuadros que se mueven, l'escala que també que es mou, bueno, hi havia un jaleo allà de l'hòstia, i vam dir, pues aquí necessitem una senyora de gestió acadèmica, que és Marisa, i que ho porta pues, com buenamente puede. I ens va fer molta gràcia, simplement això. M'encanta les idees que sorgeixen fent una birra. Sí. I ho són dius com millors. Si no fos res, quant de temps has trigat en fer això? Heu trigat en fer això? Amb aquest no gaire, justament. No, hem trigat més amb els altres, però amb aquest va ser bastant ràpid, perquè el nostre procés és molt ràpid, o sigui, estem fent un... Bueno, quan et dic una birra són més d'una, clar, vull dir, ja. Nosaltres diem fer una birra, però potser portem cinc. I a la cinquena birra, algú se li acut la idea, l'altre diu, hòstia, doncs ho podríem moure per aquí i tal, i un cop tenim com quatre o cinc xistes en el bloc de notes, fem el guió i d'allà pa'lante. Sí, sí. Aquest és el nostre procés creatiu super, super de Hollywood. Sí, sí. En el cas dels altres projectes, per exemple, paneroles, com funciona a l'hora de treballar? Quant de temps has trigat en tenir tots aquests
fragments, no sé com ho anomenaries tu. Bé, clips. Clips, pot ser. Okay. Ho vaig fer en 3 mesos. Tots? Sí. En 3 mesos? Sí. Sí, jo tota l'estona pensava, com té tantes idees? Sí, bé, de fet, o sigui, els guions els vaig escriure amb Raquel Herbàs, vale. És guionista i és una crac, i la veritat, és a dir, em va ser de molta ajuda al final, i una cosa que vam fer va ser com plantejar 12 temes que pensaven que havien de ser com necessaris per abordar. Els vas triar tu els temes o hi ha un equip al darrere, com és? Sí, és a dir, evidentment hi ha com temes que ens afecten a tots i tal, i queien directament, no era com que a mi em sorgís la idea, sinó que directament estava allà. I sí, no sé, és a dir, de fet crec que els guions els vam treure en una setmana i després, clar, és a dir, no només vaig fer el procés de disseny dels personatges i l'animació i de més, sinó que també les veus les vaig posar jo. Totes? Sí. Les veus? Les veus totes, eh? Sí, sí, sí. És que jo sóc fancinera, llavors tot ho faig jo. Això m'ha impactat una mica, t'he de dir. Uau. Per exemple, Ottawa Takeover, també ho heu fet tot vosaltres? Perquè l'edició semblava molt casera, realment. L'edició, sí. Sí, ho va gravar una altra persona que vam contractar, vale. Però l'edició va ser com el que més curro va tindre, o sigui... Semblava casera, l'edició. No, ha sonat una miqueta despectiu, però em refereixo. La manera de posar els subtítols, la manera en la que no tradu... O sigui, bueno, no ho sé, a mi m'ha semblat molt essència Taua, m'entens? Com que es notava que no hi havia ningú darrere, com donant unes instruccions... Però això és superpositiu, jo crec que nosaltres ho faríem una mica igual, almenys jo, quan edito els vídeos així, tiqui-tiqui. Sí, totalment, per això ho dic. Jo, super a favor. Aviam, estem aquí parlant de sèries, evidentment, jo vull obrir una miqueta el debat, perquè no sé si a vosaltres us passa, però jo moltes vegades tinc la sensació de que quan veig sèries que estan fetes per joves, es tira molt com d'estereotips de joves que realment potser no són com tan reals, en plan, per exemple, sempre que veig una sèrie doncs això que està feta com per un target de la meva edat, de sobte hi ha molt sexe, de sobte hi ha molt de consum de drogues, i veus que realment, bueno, com a mínim en els meus entorns, no, la meva realitat està tan present. Zero així, exacte. No sé vosaltres què en penseu de... És que a Gatigós, zero drogues hi havia a Gatigós. Bueno, el que havia fet el guió potser havia consumit bastantes, però en és principi... És impossible que l'última sèrie que hagis vist és Gatigós. Sí, no, a veure última, quines mires. Crec que l'última és, o deu ser o Fleabag, que em va agradar molt, o Los Ensayos del Fielder, del Nathan Fielder, que és molt xula també, és molt xula les dues. Bueno, no sé per què ho he de... Fleabag sí, no? Fleabag l'heu vist. Sí. Sí. Ahir la vaig acabar. És com el cor de la ciutat, però diferent. Ah, però veus, el cor de la ciutat sí que exacte, em sona més. Exacte, és del pal, sense cor. En aquest sentit, què creieu que ha de tenir una sèrie perquè funcioni entre els joves? O què no ha de tenir? No ho sé. Bé, en aquest sentit crec que ha de ser relatable, no? És a dir, els joves s'han de veure identificats. I... entenc el que tu deies al principi, no? Que en realitat com que mostra una societat, no? O unes dinàmiques que en realitat no existeixen, però és allò el que volem aspirar, no? En plan, independentment de si és, doncs, jo què sé, rotllo tenir sexe, com per exemple Sex Education, no deixa de fer com una espècie de pedagogia molt gran del que venen a ser les relacions sexuals, sobretot a un públic que potser encara no té del tot clar fer segons quines preguntes de segons qui. I això. Bueno, és que en general les ficcions per joves no és una mica que és com 4 senyoros en una reunió com... És el que jo volia, no? Dir. És una mica aquest pal, no? Potser una sèrie que funcioni els joves l'han de fer joves i no 4 homes en trajo, no? Claro, en TikTok se lleva esto y potser, senyor, esto en TikTok no se lleva des de fa anys, sisplau. Llavors, sèries així més clàssiques com, jo què sé, El cor de la ciutat o el Com si fos ahir, creieu que es podrien arribar a posar de moda entre joves? Com s'hauria de fer... Sí, com ho faríeu vosaltres per fer una sèrie de moda amb coses així més clàssiques, potser? A mi una cosa que em xoca moltíssim és que estigui de moda Friends quan en realitat mostra una realitat que és totalment allunyada del que nosaltres estem visquent. Clar, però potser és el que deies tu, de que com que és la idea que tots els joves volem viure, no? Pues de sobte tenim 4 amics, vivim aquesta vida i ens importa, tenim com problemes molt poc rellevants... I potser això també enganxa, com a mínim a mi és el que m'enganxa d'aquesta mena de continguts. Ver el problema dels altres, no? Potser una mica.
Pot ser. Però vosaltres quan consumiu sèries voleu consumir coses que us passen a vosaltres? Jo no. Perquè jo veig Breaking Bad i penso, a mi això no em ve de gust que em passi. No, clar. I m'agrada. O sigui, a mi al revés, a mi no m'agrada consumir sèries on al protagonista li passa alguna cosa que em podria passar a mi. Saps? Per això veig un vídeo de YouTube. Un blog. En canvi, si la tia és fantàstica i els seus únics problemes és que té tres tios i no sap amb qui quedar-se, doncs m'ho passo millor. No sé vosaltres què en penseu, però en el meu cas... Tu, Gala? Jo he de dir que a mi qualsevol sèrie em funciona bastant. La meva sèrie preferida és The Office i Empatitzo Zero, per exemple. Clar, és que... És que depèn moltíssim. Exacte. Aviam de... Hi ha una cosa que ara està molt criticada, precisament perquè és molt actual, els true crimes. No sé si sou molt consumidors de true crimes i fins a quin punt doneu suport, perquè per una banda està bé per relatar una cosa que ha passat i per visibilitzar, però per altra hi ha el tema del morbo. Sou consumidors del true crime? Crims, sí. Crims és boníssim. I es va criticar molt amb Crims, per exemple. El tema del morbo, la gent criticava que la gent pogués escoltar doncs, Crims senzillament pel que et produïa, no? I ara ho poden escoltar en castellà i tot, no? Perquè en principi era com Crims en català no li puc recomanar a ningú que sigui de fora de Catalunya. I ara crec que ho han traduït tot. Crims? Sí. Sí, sí, de fet ho ha comprat Movistar, no? De fet, sí. Però Crímenes. Gràcies. Una luz a l'oscuridad. Però, per exemple, Los Hermanos Menéndez, exacte, la sèrie d'ara, l'heu consumida? Jo la sèrie no, vull dir, jo som molt consumidora de true crime, llavors, perquè sóc una morbosa. Però, per exemple, la sèrie dels Menéndez no l'he vist, perquè no sé si d'alguna manera com els... No sé si, quin aportament de ficció hi ha en la sèrie. Pots fer un resum, perquè jo tampoc l'he vist. Resum de la sèrie? O sigui, jo com només sé que hi ha molta crítica de que diuen que, per una banda, sí que expliquen la història, no?, d'aquests germans que van assassinar els seus pares, però per altra sí que hi ha com la intenció de fer mica de ficció i llavors de sobte doncs, sexualitzen els protagonistes, com m'imagino, jo que sé, per tenir una miqueta més de... Bueno, que la gent ho consumeixi més. O fan trames que realment no van passar, com ara... fan que els germans tinguin una relació molt estranya. No sé si per aquí, pel públic, algú ha vist els germans Menéndez, però fan veure que s'enamoren entre ells perquè hi hagi com mica d'història gay, de sobte, entremig. Que això, evidentment, no és real, no? No és true. Els germans, evidentment, diuen que entre ells no feien res, clar. O sigui, com afegir morbo a una cosa que no ha passat així. Això a favor o en contra? En contra, entenc, no? En contra, total. D'afegir coses que no han passat? Sí, però en un true crime em refereixo. Ah, clar, si no ha passat, llavors no és true crime, no? És crime. És crime. És crime. Criminal, directament. És crime, crime. Crims, cringe. O sigui, jo suposo que hi ha com diferents maneres de portar un true crime, perquè, per exemple, en Tamayo, que ja saps que m'agrada molt parlar-ne, crec que no ho ha portat d'una manera morbosa i ha sigut més un documental... genuí de true crime, tot i que hi hagi punts que sí que són com criticables, però això d'inventar-se una història jo ho trobo terrible, per exemple. Vosaltres heu consumit el documental d'en Tamayo, per exemple? Sí. Sí, eh? Opinions, et va agradar més que Crims? Diferent? A mi m'ha agradat molt. Sí, la gent que ha criticat que això no és periodisme, pues, jo què sé, pues, no és periodisme i suda, en plan, és un bon documental i ja està. O sigui, per tu no cal que hi hagi doncs, aquesta base periodística per fer un bon documental. Sí, el que criticaven era que havia intervingut com en la investigació i això no era com gaire de periodista. Jo crec que, bueno, a ver, igual evito como que siguiera pasando algo malo. Ja. Yeah. La resta, no sé si... Jo l'he vist i no em va agradar gaire, però perquè no m'agraden gaire aquestes coses tan morboses a mi personalment. Però consideres que és morbós? El del Tamayo? Sí. Molt. Molt, molt, bastant, sí. Sí, eh? Sí. O sigui, crec que, per exemple, bueno, potser em fico en un jardí, però per mostrar, jo què sé, que una persona ha comès uns crims i és, bueno, no, és un pederasta, confesso, clarament, no? I mostrar, per exemple, el lloc on s'han fet els crims, o coses d'aquest, penso, a mi informació no m'està portant molta, em sembla morbós i em sembla que està una mica lleig. Ara, que ho facin, endavant, si és legal, que ho facin, tu, al final. Ara se m'acaba d'ocórrer una pregunta per vosaltres. Abans, per exemple, sobretot a Paneroles i a Trabajos Invisibles, toqueu molt el tema de l'humor. Hem vist que tota l'estona aquí la gent reia. Creieu que hi ha límits en l'humor? Creieu que hi ha bromes que, per exemple, poden ofendre
algú, perquè, per exemple, també el teu documental, la part aquesta de Free Palestine, Free, bueno, suposo, bueno, la gent ha rigut, de fet. Creieu que l'humor té límits? Sí, no? On és el límit, si és que hi és? Aquesta te la dono tu. Potser és massa correcte per part meva, però jo sí que crec que hi ha com una espècie d'escales de privilegis i al final l'humor es fa de baix cap a dalt i quan es fa de dalt cap a baix és crueltat, més bé. Això és el que jo penso. Bueno, sí, jo penso una mica com això, no? Vull dir, quan tu estàs fent una broma que clarament saps que la gràcia de la broma és ofendre algú, crec que llavors no és una broma, no? Crec que és fer bullying, no? Directament. Clar. Llavors jo crec que al final l'humor és intentar que arribi la màxima gent possible, jo crec, no? Que entri tothom dins de la broma. No sempre entrarà tothom, és molt difícil, però intentar, com a mínim, no conscientment, intentar anar a fer herida a ningú. Jo crec que és una mica... Però bueno, això és bàsic, és com anar pel carrer i no pagar una hòstia a ningú. Vull dir, crec que s'ha d'anar una mica de cap quan estàs fent ficció, igual que quan estàs comprant el súper. Vull dir, crec que tot va lligat. I en aquest sentit us vau autocensurar en algun moment? De dir... No, perquè a veure, nosaltres al final l'humor que fem és bastant blanc, vull dir, com no s'ofengui, no sé, Dumbledore, vull dir, és bastant difícil. Ojo. No, en principi no, mai ens hem tallat amb cap broma, crec. Bueno, haurien de confirmar-m'ho ells, però en principi no, perquè tampoc tenim un tipus d'humor que sigui molt ofensiu, fins i tot quan estem fent una birra. No sé, crec que això també marca un punt. Sí, en el nostre cas va ser semblant. Sí que vam voler com revisar i tal, és a dir, com teníem els one-liners i després els anàvem revisant, aviam si podíem afegir alguna cosa, però sempre intentant mantenir-nos bé amb l'estil d'humor que tenim. Però no és una cosa que fas conscient, crec. Vull dir, crec que al final, si tu com a persona tens uns valors, al final faràs un humor amb valors. Vull dir, crec que va com lligat a la persona, igual que si fas ficció o fas qualsevol altra cosa, no. Crec que va lligat a tu d'alguna forma. I si després ets un desastre com a persona, doncs l'humor que faràs serà un desastre també, jo crec. Fantàstic. Abans parlàveu que sí que miràveu sèries, llavors jo tinc una pregunta, perquè sovint les sèries tendeixen a això que dèiem al principi, a caure com en rols de que la persona grassa només és grassa i no té com cap trama al darrere, la persona que és homosexual passa el mateix. Què en penseu d'això? O sigui, com penseu que ho podríeu arreglar? Què en penseu de que sigui així? Creieu que està canviant? Si teniu alguna sèrie per recomanar-vos que no sigui així, doncs també em sembla fantàstic. No calien tantes respostes. És que no, és un tema que no controlo, no ho sé. No ho he reflexionat molt, per tant, si et digués una reflexió inventada ara mateix, crec que no seria just amb mi mateix, per tant, no et puc donar una reflexió. I la resta? Lo mismo. Sí. A veure, jo el tema de que et fiquin amb calçador algú amb silla de ruedes o mudo em molesta una mica. Plan, és que jo crec que arriba al punt que és ofensiu. Sí, o sigui, jo l'últim exemple que tinc és els Bridgerton, que ja com, no sé si és l'última temporada, que comencen a sortir com inclusió social, que és com, cal? Cal ara com de sobte com que algú estigui parlant amb llengua de... no sé com es diu, però... Bueno, m'estic metiendo donde no tengo que meterme, però bueno, da igual. Però he començat bé. Bueno, o a lo... Però també és com a l'Hormiguero, que fiquen a Pablo Motos també com una mica d'inclusió forçada, no? Com persona que... Parlem d'una cosa que tots quatre compartiu. Igualada, d'aquí un mes als premis. Teniu nervis? No s'hi val mentir i dir que no? No tenim cotxe, o sigui, ens han de portar, perquè no tenim cotxe per anar-hi. I no està a prop Igualada i no és fàcil. Està lluníssim. Escolta'm una cosa, a veure un moment, jo sóc d'Igualada i tinc un bus que en 35 minuts m'hi porta. Sí, quins horaris són el bus? Bueno, això ja és un altre tema. Ah, bueno, clar, vale. No són tan mals horaris. Si clar, és que jo sóc de Gràcia, per mi tot allò que està fora de la Diagonal, per mi he de treure el passaport, o sigui, em sento com fora de mi mateix. Mira, pots fer un episodi de Paneroles del tipus de barceloní així, exacte, oi? Exacte, l'asco que fem nosaltres. Seria molt maco. Jo també som de Gràcia. També, no? Sí. I et passa el mateix, no, una mica? Sí. És que això passa. És que som, estem invisibilitzats, també. Això hauria de sortir a les sèries, la gent de Gràcia. Oh my gosh. Estic tan en contra. Quin és el premi, per curiositat ja meva? Jo, de fet, em vaig enterar que estava nominada fa un parell de dies perquè em va felicitar un amic per WhatsApp.
Llavors, no sé ni què és el premi, no sé per res. Per tant, és difícil, en plan, se n'acaben de donar poder, és difícil que hi hagi nervis, no? El mail ficava entre parèntesis, premi físic, no en metàl·lic. Què? Que no són diners. Ah, no són diners? No, entenc que no. No, crec llavors que no. Serà típica copa, no? Una estatueta. Estem cobrant amb visibilitat, d'alguna forma, no? Que és, ara es porta molt, això, són les noves criptomonedes, la visibilitat. Sí, sí, es fa moltíssim. Sí. Jo tinc una pregunta que és, si no haguéssiu fet la sèrie que heu fet, quina de les altres que hi ha aquí us agradaria haver fet? Quina us agradaria haver tingut la idea? Ostres, estan molt orgullosos de la seva i no la canviaríem per res, eh? Però si haguéssiu de triar una altra... Jo la seva per lo de Free Palestine només, només faria per això, per cagar-me en la puta d'Israel, només faria, ja està. És molt xulo, és veritat, això. I la resta? Jo la seva també, perquè em sembla una història molt, molt potent. A mi me da mucha envidia la capacidad de dibujar. Total. Vamos, y de poder hacer humor como a partir de... Pues de cosas que a priori son sencillas, pero que tienen una vuelta de tuerca potente, así que yo cualquiera de estas dos. Jo la seva perquè estava en gallec i les altres perquè eren de dibuixos, en plan com que són coses que m'agradaria molt. I si les juntàramos, molaria, eh? Como... Hay un proyecto en común aquí. Sale, sale, sale. Doncs moltíssimes gràcies, nois. Moltes gràcies per venir, nois. Gràcies. Gràcies. Podeu recuperar tot el contingut del Loft al videopodcast de Spotify i a 3Cat. Per més contingut exclusiu podeu anar al TikTok i a Instagram d'Eva.